i presentem avui també la nova web pcm-iniciativavers.cat, una nova web on hi haurà informació sobre els candidats, informació sobre la coalició i, sobretot, el més important, a més, és que hi haurà una interacció amb tots els internautes que així ho vulguin. La idea és, per tant, que totes aquelles persones que vulguin contactar amb nosaltres, que vulguin demanar alguna qüestió, que vulguin demanar una reunió amb els candidats, ho podran fer a través de la pàgina web, a més de tots els altres mitjans que posam a la disposició de la coalició, ja sigui, com deies, Facebook, els Twitter, a qualsevol altre. Per tant, crec que és important, hi posarem tot el que fa falta en relació amb el calendari, actes de campanya i, sobretot, el més important per la que jo destacaria és una eina de participació, una eina de transparència, de participació, on volem establir un diàleg amb tota la ciutadania per tal que la coalició PSM Iniciativa Verds pugui donar-se a conèixer, pugui donar a conèixer les seves propostes, però, i tan important com això, que també pugui recollir les inquietuds de la ciutadania i pugui recollir tot allò que els ciutadans ens proposin o que ens demanin. I inclòs, com deia, aquesta possibilitat de tenir reunions personals amb els candidats i candidates de la coalició. En definitiva, per tant, se tracta d'una conversa permanent amb els ciutadans, en definitiva, se tracta d'una participació directa de la ciutadania durant tota la precampanya i campanya electoral en la coalició PSM Iniciativa Verds. Hem de pensar diferent, perquè no volem el bipartidisme, no pensant que la política sigui entre dues opcions, pensant diferent perquè pensant que se pot sortir d'aquesta crisi amb polítiques no neoliberals. No pot ser que governs de dretes com els d'Alemanya i els de França practiquin les mateixes polítiques que un govern supostament socialista com és el del senyor Zapatero. Nosaltres pensant diferent, pensant que se pot sortir amb polítiques des de l'esquerra d'aquesta crisi. Pensant diferent de tots aquells que defensen cada vegada més un extrem més centralista. Nosaltres pensam que els problemes que tenen les persones, els problemes, les necessitats que tenen les persones hi han de participar des de la proximitat. Pensant també diferent i actuant de forma diferent. Són l'única força política que se presenta en aquestes eleccions que no té cap tipus de processat judicialment, perquè no només pensant diferent, sinó que actuant també de forma diferent, de forma participativa, de forma transparent. També pensam diferent perquè creiem que la política no pot ser dirigida des de Madrid. Som l'única coalició, som l'única força política que no té directius de Madrid, que no té cap tipus de programa elaborat des de Madrid, sinó que està elaborat per les persones d'aquí, per els problemes de les persones d'aquí. I a més, tenim un altre eslògan que tanca aquesta pàgina, que és compromís, perquè entenem que la política és compromís amb Mallorca, és compromís amb cada un dels municipis, és compromís amb les persones, amb el sector públic i amb la sanitat pública.